Hola, doncs a primers d'any vam descobrir la imatge de la Festa de la Verema d'aquest any 2025 i a partir d'aquí la Verema es posa en dansa. I ara anem a fer el sorteig de la pubilla d'enguany perquè és part essencial d'aquesta Festa de la Verema. Així que anem a fer el sorteig. Tenim a la Chloe, tenim la Marina, tenim la Berta, tenim la Gina i tenim la Blanca. Així que farem una bona barrejadeta i aviam qui serà la pubilla de la Festa de la Verema d'aquest any 2025. Doncs és la Gina Torres Saez. Per molts anys, Gina. T'esperem aquí amb els braços oberts.